Benvolguts olotins i olotines. Fa moltes setmanes que hem marxat d'Orient. Portem molts dies de camí. Comencem a notar el fred. Això vol dir que estem a prop de la Garrotxa. Està sent un viatge molt llarg. Com bé sabeu, en temps de pandèmia cal fer les coses molt bé. Però no patiu. Arribarem com cada any, puntualment a Olot el dia 5 de gener. Tenim moltíssimes ganes d'abraçar-vos.